a la 53 edició de la Fira del Llibre de València. És un honor entrevistar al poeta, crític literari, fundador del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, Lluís Alpera, que ens presenta Ulisses i Mar dels Sargassos, una antologia, bueno, antologia no, un recull de poemaris seus que engloba des de 1963 fins al 2017, la producció en total de 14 poemaris. Lluís, un honor tindre't així a la Fira del Llibre de València. Presenta Ulisses i el Mar dels Sargassos, 14 poemaris. Correcte, sí. Perquè inclou al final algun que altre recull de poemes inèdits i un en marxa que es diu Ulisses i la Mar dels Sargassos, que no està complet. Esperem que hi hagi alguna altra història al final. S'han mantingut els poemaris tal qual se van publicar en el seu moment o ha hagut una reelaboració? No, s'han mantingut tal qual, llevant d'introduccions o pròlegs que al seu moment varen fer la gent, substituït per un pròleg del poeta i crític Antoni Ferrer, que ha fet com un compendi i una visió personal. I a banda, unes il·lustracions d'artistes de primeríssima ordre com Antoni Miró, o Castejón, o Manolo Boix, un luxe de llibre, no? Sí, sembla, podríem dir-ne, solemne, no? I l'il·lustrador o el maquetista i autor de la portada, Lluís Ferri, que és poeta i crític també, i el conjunt és molt bonic, gràcies a l'esforç del promotor que ha estat la Universitat d'Alacant, el vicerrectorat de Cultura, concretament, pot ser per un reconeixement de molts anys al servei de la universitat, però materialitzat amb una edició bellíssima per part d'Edicions Sonada, que ha tirat la resta, no? en que isca el més bonic i solemne possible. Lluís, què troba el lector, o què li pots dir al lector? Inclús, què troba el poeta al veure reunits poemaris des de 1917 1963 a 2017? Com te reconeixis ahir? Jo diria, per una banda, una gran satisfacció per dir jo ja he acomplit presentant de la manera més bonica possible, i d'altra, tristesa, perquè és una evolució i la fi està relativament prop i el xavo s'acaba, no? I això t'ho diu, no? Això t'ho diu una persona vitalista que encara donarà guerra, però el terme està més o menys previst i s'ha de... Ho diuen els crítics, una de les teues constants en la teua poesia és la tensió existencial en el món que ens envolta. Això ho trobem en estos poemaris. Sí, és una manera, diguem, d'aproximar-se a una certa lectura de la poesia. Evidentment, també hi ha la gran satisfacció personal de tornar a rellegir les coses i dir, jo ho haguera fet, pot ser aquest vers, aquest poema o aquest poemari l'haguera fet d'una altra manera, però millor no tocar-ho perquè ja està a l'abast del lector i del crític, del passat i del present, i millor no tocar-ho. Continuareu fent ara part de la teua obra? Continuarà publicant-se d'esta manera? Hi ha intenció per part de l'editorial i per part de la... És una incògnita. Enguany és el 10-18, he estat amb un altre poemari que tu ja me'n parlàrem, que està inclòs així, Les síl·labes secretes, editat a Perifèric, i un altre llibre de crítica literària on no abandona l'ull crític en torna a poetes, no sols dels Països Catalans, sinó en general, i amb un esperit de contrastar les opinions personals amb la creació poètica dels altres.
però de moment se quedem en este Ulisses i la mar dels Sargassos, poesia de Lluís Alpera, que comprèn 14 poemaris publicats entre 1963 i 2017, una bellíssima edició de Onada Edicions. Lluís, un plaer, gràcies per visitar la Fira del Llibre de València. Molt bé, i que gràcies vinguem a vosaltres i també, per supost, a Onada Edicions, que ha pogut realitzar aquesta presentació. I que vinguen molts llibres, I que vinguen molts llibres. I que vinguen més llibres, exactament. I per supost, al Vicerrectorat de Cultura de la Universitat d'Alacant, que ha estat el promotor i l'encoratjador de que jo anara al final, que es fera una cosa digna. Ahí queda. Un plaer. Un plaer.